Bon dia. Són les 11 ja. Ara marxarem a donar un tomet, que hem d'anar a veure alguns jardins. I esmorzar, que no esmorzar. Avui fa un dia una mica tapat, però... És l'últim dia ja. És el penúltim dia. Estem a una llibreria. Però mireu quants llibres d'aquí. Però és molt semat, eh? Venien llibres a tot arreu. Anem a esmorzar. I ja estaria. Doncs estem a una tenda de xutxes gegant, que es diu The Candy Store, on hi ha coses com de molts llocs, rotllo. Hi ha coses japoneses, hi ha coses dels Estats Units. Aquestes estan parlant i segurament estan parlant de mi, però em dona igual. Tots els d'esto. I jo he comprat això, que són crec que estacionadors. I dic, com... Estacions. Aquest és el nostre esmorzar d'avui. Avui... Avui hi ha gana, gent. Avui hi ha gana. I aquest és el lloc que es diu Sweet and Pepper o alguna cosa així. I molt bé, la veritat. Estem a gruta, crec. Són com uns jardins. Són unes pedres super rares, però són molt xules. Mira. Molt guai. Això és per la part de davant, que és rotllo, me recordo una mica a Gaudí, al parc de Gaudí. I aquí hi ha com una font i unes arcades així supermones. I allà està mi perro, lo tengo por aquí, sueltito, que no se va, eh? Està ben sinistrat. I aquí estem a la grota. Per davant. Amb l'estàtua aquesta que està aguantant algú. No sabem què és exactament. Mira, que mono. Maco, no? No sabem qui és aquest. L'hem preguntat però no ens ha respost, no? Sí, ja, snap tu. Segur? Què ho fas? Va, doncs hem anat a veure un jardí. Molt maco. Hem anat a comprar les entrades per al museu de Tim Burton. I per la tarda vam veure l'exposició de Tim Burton de Return, algo així, potser? De Return, sí. I res, anem a l'apartament. Estem al mercat local, on venen fruita, venen souvenirs, patates... I són com tenderetes així, supermonos. I mira les coses. Graciós. Bueno, doncs marxem ja a veure l'exposició de Tim Burton. No hay una señora gente. Surti. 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 Està gravant? Està gravant? Està gravant sense el meu permís? Està gravant sense el meu permís? Ens anem de canviar l'exposició, encara que sembla que sigui a la Moncloa. Estem anant a veure el Tim Burton. Tim Burton. Ai, perdona, estic calculant malament. L'exposició de tovallons. Que monos. Lost Legends. Tinc idees i tot. Aquesta és l'exposició de Pesadilla antes de Navidad. Que és xulíssima. Boogeyman. Mireu que mono. És com una cúpula rara. Aquí teniu a la Victòria, de la nòvia cadàver, amb tots els retrats de la família. Ho estem mirant d'aquestes boles que hi ha enmig de l'exposició. Súper chulo.
Doncs hem acabat de l'exposició. Sí, sí. Hem comprat un calendari. I res, anem a mirar a veure aquest de comerciant, que es diu Palladium, que tenim aquí davant. A veure què tal. Bueno, jo hem fet la maleta, estem mirant la pel·li, estem mirant Eclipse. I vull ensenyar, estic preparat per robar, només l'últim dia ja. Bona nit.